que diu si caus maduraràs, i està dedicat a l'IKEA. Els condemnats hi donen voltes, quasi dansen però no poden, car l'estructura no ho permet ni el protocol no ho estipula. Per tot viu la pena eterna, no hi ha lloc ni per a l'aire, tot és a punt pel paradís. Una corrua d'homes muts a l'aventura de l'abstret són només fúria i gran deler per posseir tota la pompa i tot el fast que hi ha a la vora i serà seu. A l'infern hi venen mobles. Els vigilants armats que hi ha a l'entrada van predicant corruendins que són barats, i el tornaveu de llur maligne va dient que són els bons i bons de dur i que si vens diners de franc. La mida justa de les tatxes i el precís nombre de claus. El martell te l'inventes. La perfecció i put a llum. De la llum n'han fet estigma. Avui l'infern té marca sueca i digerint esprits inerts es fica dins de cada casa com si fos l'habitual, la cosa d'ara, la més normal. Per a trobar una lleixa he hagut d'anar a l'infern.